El gestor de clau de FK Storm segueix sumant reconeixements internacionals. Aquesta eina que permet tenir el control de la informació o aplicacions amagatzemades al núvol opta aquest mes a ser reconeguda com millor solució europea. Hace un año comenzamos el desarrollo de un nuevo proyecto llamado Easy Manage que consiste en la gestión de sistemas IT sobre cloud computing. Uh, con esta herramienta hemos logrado ya un premio en, en una asociación española que se llama Eurocloud y concursaremos en el Eurocloud de Europa el próximo 15 de octubre. Estamos ya entre los tres eh, finalistas y bueno, eh, a la mejor solución de cloud computing europea. ...i bueno, tenim bastantes possibilitats. Aquesta empresa de disseny i manteniment de plataformes online... ...forma part dels nous models de negoci... ...que s'han implantat a la ciutat en els darrers anys. Són empreses innovadores, empreses que treballen amb nous productes... ...que fins i tot fa 5-6 anys eren totalment desconeguts... ...i avui són empreses que estan generant ocupació... ...i és el cas d'aquesta empresa que està intentant també... ...buscar nous espais i el que ha vingut és a donar suport... ...a conèixer també quins són el seu model de negoci i evidentment també no treballar amb ells com estem fent per intercanviar i per relacionar-se amb les altres empreses de la ciutat. A més de la col·laboració amb altres empreses de la ciutat, els projectes de futur de Seca Storm també passen per començar a oferir nous productes com les xarxes de distribució de continguts o participar en fires del sector.